els propers dies començarem l'enderroc d'aquest vell edifici que tenim en el centre de la nostra ciutat per passar a construir un nou servei d'acollida municipal. És una promesa que tenim des del primer dia, donar a la ciutat d'Eivissa els recursos necessaris per ampliar la nostra xarxa per poder donar resposta a totes les persones que tenen necessitat de que l'Ajuntament, que som l'administració més propera, doni una solució temporal a la seva problemàtica. Ja sabem quina és la problemàtica més greu que pateixen els ciutadans de la nostra ciutat, la problemàtica de l'habitatge, i nosaltres el que volem és poder solucionar circumstàncies temporals de falta d'habitatge, allotjant a l'espai que construirem aquí darrere a 15 persones en una primera fase a les que se'ls podrà donar resposta perquè puguen refer les seves vides, perquè nosaltres som gent de donar segones oportunitats. I tal com vàrem prometre, una qüestió molt important, anem a intentar que tant l'enderroc com la construcció vagin una rere l'altra per evitar al màxim les molèsties que pugui causar l'obra en tot el veïnat.